Sabies que dins de l'assessoria jurídica social de Càritas Barcelona tenim un servei de mediació? Soc la Maria Casanovas, soc mediadora i advocada. La mediació és un mitjà de resolució de conflictes a través del qual s'ajuda a les parts confrontades a comunicar-se per tal de solucionar el seu problema i arribar a acords. La mediació és confidencial i voluntària. I per què és important potenciar-la? Perquè fa que les persones es responsabilitzin dels seus conflictes i siguin partícips de la solució. S'evita l'estrès que comporta un judici i és molt més ràpid i flexible. La mediació és idònia en temes relacionats amb família, separacions, dificultats de convivència, herències, així també com en temes d'habitatge i en problemes relacionats entre propietaris i llogaters o problemes de convivència en pisos compartits. Per exemple, qui té la raó? La persona mediadora ens ajuda a comunicar-nos per poder entendre's i gestionar les diferències. Sempre amb l'ajuda d'un tercer neutral és molt més fàcil. Des de Càritas hem mediat, per exemple, en casos de separacions on la comunicació s'havia trencat i igualment hem aconseguit que es restablís la comunicació en benefici dels fills per poder arribar a acords relatius a ells. El conflicte és el mecanisme que té la vida per fer-nos evolucionar.